més coses. Comença la ruta a la Barcelona gastronòmica de Pepe Carballo, un passeig pels locals més presents a la literatura de Vázquez Montalbán, que mescla la seva obra amb el bon menjar i el bon vi. En aquesta selecció no hi podia faltar el restaurant Casa Leopoldo, però els organitzadors han inclòs també altres punts representatius del Raval, com són la cocteleria Boades, Laura, o la Font de Canaletes. Sí que precisament la Font de Canaletes és el punt de trobada de tots els participants d'aquestes rutes. Per què? Doncs perquè aquí és on s'hi llegeix el fragment d'un dels llibres de Vázquez Montalbán, Barcelona, de fuente a fuente, i la Carmen, que ella és una experta en gastronomia, els explica precisament quin és aquest fragment i la importància d'aquesta font. Si us sembla, li apropo una miqueta al micro perquè escolteu alguna de les explicacions i de seguida us parlem de més parts d'aquesta trobada. Perquè igual que podem parlar, com fem en aquesta ruta, descobrir una mica del Raval a partir de Montalbán, també podem, com feia el Montalbán, descobrir Barcelona a partir d'aquestes fonts. Precisament aquest és el motiu que siguem aquí, a Canaletes, i us faré las propias palabras del Montalbán para describir el porqué de aquí. La fuente de Canaletas nació ubicada en el antiguo Estudio General, embrión de la Universidad de Barcelona. Sus aguas procedían de Collserola y cuando se derribó el estudio, la autoridad municipal consideró conveniente aprovechar el manantial para dar una salida a una fuente férrica situada en el centro de la cabeza de la Rambla. Aquesta és una de les parades d'aquest recorregut, però com us dèiem, n'hi ha diverses. Ens acompanya el Xavier, que és el gerent de l'empresa que ha posat en marxa aquestes visites, que déu-n'hi-do quin èxit. Ens dèieu que normalment els grups són de 6-12 persones, avui estem veient 10 aquí. Sí, de fet hi ha algú que ha arribat tard perquè teníem el grup complet. El mínim per vendre-la així individualment fem un grup de 6 i màxim de 12, perquè si no també es fa molt enfarragós. Per un grup més gran perdria intimitat. Perquè, de fet, vosaltres a les rutes, en aquest cas sí que estem a l'aire lliure, però la idea és entrar als locals, prendre una copeta, provar alguns dels plats que el detectiu Carballo també provava en els llibres. Sí, d'aquí ens n'anem al Boades, allà farem un còctel per començar allò amb bon peu la nit. Després baixarem pel Barrio Chino, que en aquest cas no és el Raval, perquè a l'època del Carballo era el Chino. Anirem a la Casa Nadiua, anirem a Can Lluís, allà fem un maridatge amb uns bunyols de bacallà extraordinaris i un penedès blanc de blancs, i passant per la plaça Vázquez Montalbán acabem sopant al Casa Leopoldo amb un sopar menú Carballo. Si et sembla, passegem una mica per aquí per les Rambles, que és el camí que ara iniciarà també el grup. Dèiem que són unes rutes que tenen un preu de 85 euros i que això inclou tots els plats. Correcte, això són 85 euros, inclou tot el viatge, el còctel, la tapa maridada amb el vi, el sopar i el guia, lògicament. I per què heu triat precisament aquests espais de Barcelona? Casa Leopoldo, evidentment, és un dels clàssics de la literatura de Montalbán, però per què aquesta ruta en concret, d'aquesta durada? Hi ha diferents motius. Primer, perquè som uns grans admiradors del Manuel Vázquez Montalbán i del seu personatge. Després, perquè volíem fer un producte. Nosaltres som una empresa que ens dediquem a fer enoturisme, fem rutes al voltant del vi per tot el país i volíem fer algun producte a Barcelona, pensem que Barcelona té potencial per fer enoturisme, i després perquè també volíem retre un homenatge a aquests locals i al Raval, aquest barri xino que moltes vegades ha estat injustament injuriat i que a més sempre ha estat un espai d'acollida, de creació i d'inspiració. Molt bé, Xavier, doncs moltíssimes gràcies per aquesta explicació. Molta sort amb aquesta nova iniciativa, que us vagi molt bé. Us ho recordem que consisteixen aquestes visites per la Barcelona de Vázquez Montalbán en descobrir els espais que el protagonista Pepe Carballo descobria de la ciutat. Per exemple, ara aquí aniran al Boades Cocktail Bar a fer un còctel de cava. La setmana vinent encara n'hi haurà, però ens deien que a partir del setembre tenen la intenció que cada dimecres es pugui fer la ruta. De tota manera, tota la informació la trobareu a la seva pàgina web. Molt bé, gràcies Laura i Pau.